Al primer programa repasaré com ha sigut l'estiu. Veurem les llàgrimes de Sant Llorenç, passejarem per la Via Verda entre Orpesa i Benicàssim i recordarem aquella dana històrica que ens va afectar ara fa 4 anys. Tot això i més a l'estació. Dimarts a les 9 de la nit estrena.